Ajuntament i eixos comercials organitzen un any més un munt d'activitats per amenitzar les festes de Nadal. Totes es poden consultar en l'edició de desembre de la revista Sortim. Canal Terrassa ha produït el vídeo Terrassa fa Nadal, que dona el tret de sortida de la campanya nadalenca. Bona nit. L'atur baixa a la ciutat i al Vallès Occidental. Concretament, el novembre es tanca amb 16.934 persones sense feina. A Terrassa, 106 menys que a l'octubre. A la comarca hi ha més de 59.500 aturats, 462 menys que el mes anterior. L'Escola Bressol Municipal Tabalet ha impulsat un calendari solidari per a aquestes festes. Els beneficis que generi serviran per finançar un programa de detecció precoç de l'autisme que desenvolupa el Consorci Sanitari de Terrassa. Una festa de cap d'any al Raval de Montserrat és la principal novetat de la programació d'activitats nadalenques, però no hi faltaran tampoc les clàssiques com el trenet, la cavalcada o la fira de Santa Lluç de Santa Llúcia, per exemple, que aquest any estan d'aniversari. Vull creure en els homes, vull creure en Nadal, pensar que és possible que visquem en pau. Aquest vídeo fet per l'equip de professionals d'aquesta casa, Canal Terrassa, amb una gema homet que posa veu a una Nadala amb lletra i música d'Oriol Carreras, ha servit per donar el tret de sortida a la campanya nadalenca a la ciutat. Com sempre, Ajuntament i Eixos Comercials han organitzat un munt d'activitats per amenitzar les festes a la ciutadania. Totes es poden consultar a l'edició de desembre de la revista Sortim. Se'n distribuiran 95.000 exemplars a les llars. En la programació no hi falten clàssics com els pessebres, el xiu-xiu i l'home dels nassos, així com el Saló Juguem, la Fira de Santa Llúcia i els Reis. Una de les principals novetats serà una festa de cap d'any al Raval de Montserrat. Una festa amb música, amb ball, amb moltes sorpreses, una festa amb la qual només caldrà que els ciutadans i ciutadans que hi vulguin participar portin el raïm, portin moltes ganes de, de passar-ho bé per donar la benvinguda del 2017. A més, aquest 2016 es dona la circumstància que coincideixen diversos aniversaris importants, els 20 anys del trenet del centre, el 100 de la cavalcada i el 75 de la fira de Santa Llúcia, que es pot visitar fins al dia 21. El fet real és que nosaltres tenim ja un firaire que l'any que ve farà 60 anys, aquest mateix firaire que està aquí a la fira, i n'hi ha tres o quatre que fa més de 50 anys que hi són. Alguns van néixer pràcticament aquí a la fira, com aquell que es diu, i per tant doncs, això ens fa molt contents. Pel que fa a les propostes dels centres comercials, a Terrassa Centre no hi faltarà el trenet, el tió i la festa de la llufa. A l'eix Sant Pere tindran el carrilet, el mercat de les flors i l'arbre dels desitjos i a Canaurell la plaça del progrés serà l'epicentre de totes les activitats. El grup municipal socialista a l'Ajuntament de Terrassa ha més un comunicat aquesta tarda sobre el possible canvi de governabilitat a la ciutat. L'escrit té tres punts. En el primer s'afirma que el pacte de govern establert conjuntament amb el grup municipal de Convergència i Unió és sòlid i permet gestionar la ciutat de manera responsable i eficient. En el segon, que qualsevol decisió que afecti de manera directa a la política d'aliances serà valorat durada en l'àmbit intern i en el marc dels òrgans corresponents del partit. I el tercer punt diu que Terrassa i la seva ciutadania són per al partit la prioritat i que garantir el bon govern i la gestió òptima del municipi és la seva responsabilitat com a representants públics. L'atur torna a baixar a Terrassa després de l'increment del mes d'octubre. A finals de novembre, la ciutat tenia una taxa d'atur del 16,1%. Al conjunt de la comarca hi ha 462 persones sense feina, menys que a l'octubre. L'atur torna a baixar a Terrassa després de l'increment del mes passat. A 30 de novembre hi havia a la ciutat 16.934 persones sense feina, 106 menys que l'octubre, un 0,6%. La taxa d'atur local és el 16,1%. En els darrers 12 mesos, la bossa de desocupats ha baixat en 2.338 persones, un 12,1%. El conjunt del Vallès Occidental, al novembre, es tanca amb 59.527 persones sense feina, que són 462 menys que l'octubre, un 0,8%. La taxa d'atur comarcal és el 14%. En els darrers 12 mesos, l'atur ha baixat a la comarca en 7.867 persones, un 11,7%. La desocupació ha baixat en tots els municipis de la comarca, excepte a Barberà, Castellbisbal, Mata de Pere i Polinyà. La taxa d'atur més alta la segueix tenint Badia, que encara supera el 20%. El Pla de Desenvolupament Industrial s'ha presentat aquest dijous als agents socioeconòmics. La directora general d'Indústria, Núria Batriu, ha defensat la necessitat d'un pacte nacional de la indústria que permeti a Catalunya afrontar etapes de dificultats i garantir el benestar de futures generacions. El maig es va aprovar per ple el Pla de Desenvolupament Industrial de Terrassa, que traça les línies estratègiques a seguir per atraure empreses i inversions a la ciutat. Aquest dijous s'ha donat a conèixer el Pla Empreses i Agents Econòmics en un acte a la Cambra de Comerç. El document analitza la situació actual amb fortaleses i debilitats. El govern ha de saber treure profit dels punts forts i intentar corregir els febles per atraure empreses i generar nous llocs de treball. El tinent d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Miquel Sàmper, recorda que Terrassa té prou terrenys i polígons preparats per acollir inversió i convertir la ciutat en el veritable pulmó industrial de Catalunya. Hi ha ja qualificats com a terrenys industrials, Can Guitart, tenim els Vallots 2, amb 900.000 metres quadrats d'extensió, i tenim la Franja Nord, amb 600.000 metres quadrats, i ha ja preparats per activitat innovadora del valor afegit. Cal aprofitar això, Catalunya no va sobrada de terreny, nosaltres el tenim. I el POM estableix que tenim unes pastilles que hem de ser capaços de tirar endavant perquè, efectivament, puguin esdevenir ocasions per a les empreses. A la presentació s'ha convidat la directora general d'Indústria, Núria Batriu, també consellera delegada d'Acció de la Generalitat. Defensa la necessitat d'un pacte nacional de la indústria que permeti a Catalunya afrontar etapes de dificultats i garantir el benestar de futures generacions. Aquest estiu ja se n'ha creat la taula i els sis grups de treball que han d'elaborar de el document. Qualsevol pacte que vulgui vertebrar un model industrial que estarà basat en un model d'innovació, que estarà basat en un model d'internacionalització, en un model de sostenibilitat i de compromís amb el territori, amb l'economia circular i amb el model energètic i amb el model d'infraestructures, ha de ser un pacte de país i per tant volem que això també sigui un pacte del nostre Parlament, un pacte que ens permeti desenvolupar un projecte a llarg termini. La directora general d'Indústria aplaudeix que Terrassa ja tingui el seu propi pla de desenvolupament industrial. Per Núria Batriu, les complicitats del territori com aquesta són les que donaran encara més consistència al pacte nacional d'Indústria. L'economista i exdiputat al Congrés Ramon Tamames i l'enginyer de camins Ramiro Aurins ha pronunciat al vapor universitari una conferència organitzada per ciutadans sobre els models de gestió de l'aigua. Tant Tamames com Aurin qüestionen que l'ajuntament hagi optat per municipalitzar l'aigua quan, segons diuen, la gestió que fa la mina és molt eficient, amb un dels preus més baixos de tot l'estat espanyol. Els dos experts coincideixen que la gestió mixta sol funcionar bé i recorden a l'Ajuntament que fins fa dos anys tenia capital a l'empresa Mina Aigües de Terrassa. En los ayuntamientos hay suficientes problemas graves como para que cuando hay un servicio público ...bien gestionado, como pensamos que es el caso de, de Terrassa... ...pues continúe ese servicio... ...que se haga una auditoría cuando... ...ha habido un cambio en el ayuntamiento... ...que se estudie todo... ...pero no ir a, al vencimiento de decir... ...lo sustituimos porque sí... ...incluso la propia sustitución exige... ...un trabajo para demostrar que va a ser... Eh, ...bueno para la ciudadanía. Y había un, ese modelo, había un modelo... Eh, ...transitivo... Un modelo civilizado donde cada uno podía estar a pies juntíes en su posición y no renunciar absolutamente a nada. ¿eh? Pero no se ha querido ese modelo, se ha querido el ruido, que probablemente es mucho peor, porque probablemente si tú vas al, juiz, al juez de, de común acuerdo, oiga, te, tenemos esta discrepancia y queremos resolverla, es muy probable que todo fuera mucho más rápido, y ¿eh? además. Pero si lo que interesa es el ruido, pues entonces el asunto es otro asunto. Terrassa és una de les 10 ciutats catalanes amb un índex de segregació escolar més elevat, segons un informe del síndic de Greuges. La comunitat educativa local creu que hi ha instruments útils per pal·liar aquesta problemàtica que ha crescut en els últims anys. El Síndic de Greuges ha presentat al Centre Cívic President Macià el seu informe sobre la segregació escolar a Catalunya. Ha estat en el marc d'un acte organitzat per la Comunitat Educativa de Terrassa. Aquest informe, que es va donar a conèixer el passat estiu, detalla que Terrassa és una de les deu ciutats catalanes amb un índex de segregació escolar més elevat. Comunitat Educativa de Terrassa creu que hi ha instruments útils per pal·liar aquesta problemàtica que ha crescut els últims anys. En elements com el procés de, de la prescripció en els centres públics i concertats, doncs veure una mica com es redistribueix, com es deixen algunes places que no es tanquin a ratios en segons quins centres i que puguin diguéssim, acollir alumnat amb necessitats educatives o la, mat la matrícula viva que constantment recau, sobretot amb les escoles públiques. Però sí que hi ha perifèries, de segon, el segon cercle, el tercer, el que vulguis. Vull dir I al centre l'oferta de la pública és mínima. Mínim, això s'ha de, de canviar. Des de l'associació esperen que la publicació d'aquest informe es peruni les institucions a buscar una solució. De fet, d'aquí a dues setmanes hi ha ja convocada una taula rodona amb la participació de tots els partits polítics. No s'han fet les coses bé fins ara perquè hem arribat fins aquí. O sigui que està clar que a nivell urbanístic, a nivell de distribució d'alumnat, o sigui, són molts els factors que ens han portat fins aquí i haver ja de lluny. Aleshores pensem que és, eh, ens podem prendre com a positiu i com a poder començar a construir i a millorar la situació a partir d'aquesta publicació d'aquest informe. Això té, ha de tenir una solució col·lectiva i col·lectiva és sumar forces de la comunitat educativa, de les AMPAs, de, de l'Ajuntament, de les conselleres, de tothom. Aquí no, aquí no se salven ni diós, perquè el problema és molt greu, molt greu, cada vegada més. El síndic recomana el desenvolupament d'un nou decret d'admissió, mesures actives de planificació de l'oferta i conscienciar les famílies i el centre sobre la necessitat de preservar l'equitat del sistema educatiu, entre d'altres propostes. El passat curs escolar es van jubilar al Vallès Occidental 231 treballadors del Departament d'Ensenyament. La majoria és personal docent, però també hi ha altres professionals de la institució a la nostra comarca. A tots ells se'ls ha fet una trobada de reconeixement aquest divendres al matí a l'Auditori Municipal de Terrassa. La motiu acta ha omplert l'Auditori de Mestres de Primària, Secundària i Escoles d'Adults, però també de tècnics dels serveis territorials al Vallès Occidental dental inspectors, personal administratiu i de serveis. D'aquests 231 treballadors jubilats a la comarca, 47 són de Terrassa, entre 200 de primària i de secundària, a més de no docents. Tots ells han rebut una carta de felicitació. L'acte ha comptat amb la presència del director general del professorat de centres públics Ignasi García Plata i de la directora dels serveis territorials d'ensenyament al Vallès Occidental, Carme Vigués i Julià. El tabalet impulsa un calendari solidari en benefici del tractament de l'autisme. Costa 10 euros i es pot adquirir a qualsevol de les moltes entitats que hi han participat. L'Escola Bressol Municipal Tabalet ha impulsat un calendari solidari per a aquestes festes. Els beneficis que generi serviran per finançar un programa de detecció precoç de l'autisme que desenvolupa el Consorci Sanitari de Terrassa. Es dona el cas que Tabalet compta amb una aula inclusiva amb nens derivats de l'Escola d'Educació Especial Alpí. Des d'aquests centres es va tenir la idea d'implicar a nou entitats i serveis municipals en la confecció del calendari. Calendari solidari, hi ha molta gent que fa un calendari solidari, però aquest era un repte molt més gran, que era que havien intervingut moltes entitats i, a més a més, tots els infants de l'escola Bressol Tabalet i els infants de l'escola d'educació especial al Pi. I anar a totes les entitats a fer aquestes fotografies ha sigut doncs, eh, com, com una mica el que es fa amb un any de sortides de totes les escoles, fer-les en una setmana. El programa del Consorci Sanitari serveix per formar pediatres perquè puguin detectar, durant el primer any de vida del nadó, símptomes de TEA, trastorn de l'espectre autista. Uh, penseu que actualment estem més o menys diagnosticant els casos a l'edat de 3-7 anys, per tant, si avancem uh, l'edat de diagnòstic, no?, de detecció, tenim molt de marge per uh, per treballar i per intervenir en aquests casos i per tant millorar el pronòstic a mig i llarg termini. Pensant en què podríem fer, posar algun granet de sorra o ajudar d'alguna manera en el tema d'investigació d'algun tipus de malaltia infantil, doncs vam pensar de parlar amb l'Hospital de Terrassa perquè ja que es fa aquí des d'una entitat pública de Terrassa, si es quedava aquí tot el tema d'ajuda o de col·laboració, seria magnífic. En principi, el calendari tindrà una tirada de 500 exemplars que es podran adquirir per 10 euros a qualsevol de les entitats que hi han participat. La façana de l'Ajuntament de Terrassa s'ha il·luminat aquest dijous al vespre de color vermell dins dels actes organitzats amb motiu del Dia Mundial de la lluita contra la SIDA. Aquests actes estan organitzats a la nostra ciutat per la Comissió de la SIDA de Terrassa. Ha estat una de les darreres activitats d'aquesta commemoració a la nostra ciutat. les compres de Nadal i col·laborar amb el rebost. La botiga Buben del carrer Fontvella ha aconseguit unir les dues coses. Des de l'1 de desembre es poden adquirir tota mena de complements de la marca Ocho Nubes i alhora ser solidari. Un 5% del valor dels productes es destinarà al rebost. La iniciativa ha començat aquest dijous a la tarda amb un showroom especial, una exposició de tots els productes que estan a la venda però encara estarà activa uns dies més. La Setena Duatló i Cursa de Muntanya Ciutat de Terrassa busca consolidar-se en un calendari atlètic català saturat de proves. Continuem. El programa El Submarí de la Ràdio Municipal de Terrassa ha estat aquest divendres al Raval de Montserrat davant de l'Ajuntament. Durant les dues hores d'emissió del programa Magazine, conduït per Mariona Tomàs, s'ha parlat d'entre altres temes i amb la presència de diversos convidats del Dia Mundial de les Persones amb Discapacitat que se celebra demà. L'escriptora Júlia Prunés ha parlat dels seus llibres Els contes de la Berta, també s'ha comptat amb la presència d'un dels components del grup musical OBK, que celebren els 25 anys de vida. El submarí tancarà l'any al carrer el proper 16 de desembre a la plaça Vella amb motiu de la Fira de Santa Llúcia. Marissa Josa i Albert Novellón han posat veu a alguns dels sonets de William Shakespeare traduïts al català. La lectura s'ha unit a les interpretacions musicals del grup Sons cèltics dirigit per Jordi Raguán, un espectacle únic d'una sola representació per commemorar el quart centenari de la mort del dramaturg i poeta anglès que s'ha fet aquest dijous a les 8 de la tarda a la Nova Jascava. El recital s'inclou dins el cicle de poesia i música La Deu de les Veus, que organitza Mirall de Glas, el grup literari d'Amics de les Arts. Tinc ulls i cor en guerra per dividir el pillatge del teu retorn. La revolució del color de Rosa Torres és la protagonista del Centre Cultural de Terrassa. Els seus quadres de paisatges, realitzats amb línies simples i enèrgiques, es poden gaudir fins al 26 de desembre. Línies, colors i molta força són les sensacions que captura i transmet Rosa Torres en les seves creacions, un conjunt de pintures en forma de paisatges que aquests dies es poden veure a l'espai La Galeria del Centre Cultural. Presentada per l'Espai G d'Art, l'artista hi exposa fins al 26 de desembre els seus quadres més recents, unes obres que s'acosten a l'abstracció gestual amb enèrgiques línies negres per evolucionar cap a una major síntesi a l'hora d'abordar el tema de la composició. Rosa Torres redueix qualsevol element anecdòtic i la pinzellada gestual se substitueix per la disposició del color en grans plans. Aquesta pintora i gravadora va néixer a València l'any 1948. Després d'estudiar belles arts i amb la influència d'un pare catedràtic de dibuix, a principis dels 70 va entrar en contacte amb les avantguardes valencianes, com l'equip crònica i l'equip realitat. En el primer hi va treballar com a pintora de taller, alhora que va iniciar una fructífera relació amb la Galeria Rosalia Sender de Madrid, que avui manté. Allà hi va realitzar la seva primera exposició i des de llavors ha fet més de 50 mostres individuals. El 1982 va representar Espanya a la Bienal de Venècia. A més, ha participat en més d'un centenar d'exposicions col·lectives a tot Espanya, Brasil, Mèxic, Estats Units, Venezuela i França. Ho deixem aquí. Moltes gràcies per la seva companyia, que passin un bon cap de setmana i fins dilluns.